Tu hi toques, jo hi toco. Em dic Clara Martí. Estudio a l'Estudi Musical 143, a Barcelona. Tocaré el Gondolero de Mendelssohn. Una de les coses que més m'agrada de tocar el piano és que puc tocar amb les meves amigues de l'escola de música a 4 i 6 mans.